Hola i benvinguts a un altre vídeo de Llibres de l'Illa de Gont. Jo sóc Roser i així parlem de literatura de fantasia i ciència-ficció. Una setmana més venim amb un llibre més, tot i que aquesta vegada no el tinc físicament perquè el vaig treure de la biblioteca, però és ni més ni menys que Samples construïts en terres salvatges, de Becky Chambers. Avui en este vídeo venim a introduir una nova autora i a més un nou gènere. Començarem per l'autora, Becky Chambers. Becky Chambers és una autora nord-americana nascuda l'any 1985. Ella va estudiar arts escèniques a la Universitat de San Francisco i el 2004 va publicar la seva primera novel·la, The Long Way to a Small Angry Planet, que la va publicar després d'aconseguir el pressupost amb Kickstarter. Ha estat nominada en diverses ocasions als premis Hugo, Nebula i Locus i les seues històries novel·les solen centrar-se en el gènere de la ciència-ficció. El llibre del qual parlarem avui, que és, com he dit, Samples construïts en terres salvatges, va ser publicat l'any 2021 per Tor i ens va arribar l'any 2022 en català a Mai Més Llibres, traduït per Anna Llisterri. En castellà diria que no està, però si algú sap que està, doncs deixeu en comentaris que ja buscaré i us deixaré com sempre enllaçat baix. Este llibre l'any 2022 va ser guanyador del Premi Hugo com a millor novel·la i a més també va estar nominat en la mateixa categoria tant dels Premis Nebula com als Premis Locus. És el primer llibre de la sèrie Monji i Robot, molt important, Monji, perquè ara ho comentarem, i de fet, si us interessa, el segon llibre ja està publicat i també està publicat per Mai Més Llibres, que es diu Pregàries per als tímids com els arbres. Els títols són magnífics i meravellosos. Com deia, amb este llibre presentem un nou gènere, en aquest cas del solar punk, que estaria dins del hop punk. El hop punk és un gènere que de fet vaig descobrir en el primer festival 42, vaig tenir una xerrada, m'ha paregut superinteressant, i és un gènere, com anava dient, dins de ciència-ficció, molt en relació, per exemple, amb el cyberpunk, però a la mateixa manera molt contraposat al cyberpunk. El cyberpunk solen ser unes distopies, uns futurs on la societat se n'ha anat a fer la mà. Està tot horrible, la contaminació és terrible, les màquines ho dominen tot, o no sempre. Un dels orígens, per exemple, del cyberpunk va ser Blade Runner, per tant, podeu fer un poc una imatge de quin tipus de cyberpunk com és. El hope punk ve de la paraula hope, esperança. I és que és la part més important. Es tracta de distopies optimistes. Es tracta de veure un futur millor, realment d'imaginar-se un futur on el canvi climàtic no ha destrossat el planeta, on realment les energies renovables funcionen, on realment hem aconseguit salvar-nos, diguem, de certa manera. I és en este gènere on s'emmarca, per tant, este llibre. Però és que podeu pensar, bueno, però sí que estan feliços, llavors que ens van explicar que són feliços. Doncs no, justament també dins d'un món on podríem dir que és perfecte, no li diria utopia, però sí un món on no estem en guerres contínues ni en un estat de supervivència continu, també se'ns presenten molts temes potser més filosòfics i és també el que veurem ara que tracta este llibre. La història té lloc a Panga. Panga és un satèl·lit, és la lluna d'un altre planeta, del planeta Mota. Què va passar a Panga? Pues que fa molts segles va arribar un dia que els robots que s'utilitzaven a les fàbriques van prendre consciència, es van convertir en éssers sentents i van decidir que ells no volien seguir treballant per als humans, van considerar que això era esclavisme i que ells no volien treballar allà. I ells van fer un comunicat als éssers humans, van dir, mireu, hem cobrat consciència i no volem fer això. Aquell hauria sigut un moment perfecte per fer una guerra, però no. En aquest cas, en aquest llibre, els éssers humans van dir ens pareix correcte, ja no sou màquines, per tant, a nosaltres tampoc ens pareix bé tenir-vos tot el dia treballant, per tant, feu el que decidiu. És el que es va anomenar la transició, es va firmar un contracte amb el qual els robots se n'anaven al que s'anomenava les terres salvatges, que eren la meitat del planeta que no havia estat tocada per l'ésser humà, a fer el que volgueren. I es va firmar, es va acceptar que únicament tornaria a haver contacte entre robots i humans quan els robots decidiren fer el primer pas. Mai, viceversa, els éssers humans mai no anirien cap a les terres salvatges. Està prohibit, no es podia anar i ja està. I els robots se'n van anar. De fet, el que volien fer els robots en aquell moment era aprendre sobre el món lluny del disseny humà, lluny de tot allò que l'humà havia modificat. Com dic, som molts segles més tard i estem en un planeta on que ha abandonat
les fonts d'energia no renovables, no n'hi ha petroli, no n'hi ha gas, és tot energia solar, és un món realment molt en consonància amb la natura, es treballa amb la natura, no en contra d'ella ni amb la intenció de controlar-la, i no hi ha guerres, no hi ha fam, tots viuen bé, tots viuen tranquils, està tot bé, tot és fantàstic, és meravellós. Qui és el nostre protagonista? El nostre protagonista és el Germani Dex. De nou, Germani, què està passant d'ací? Doncs que ens trobem amb una novel·la que inclou, sense cap mena de controvèrsia, diguem, dins de la història, els personatges no binaris, en aquest cas, el nostre protagonista, sí, costa, quan no s'ha acostumat, Germani Dex, ell és una persona no binari, i per això també diem que la sèrie es diu Mongi i Robot. Mongi ja enteneu, per tant, que és Dex. I això és una cosa de la qual potser comentem més endavant quan parlem ja del tema del llibre, però ho vaig trobar a nivell lingüístic molt interessant. Doncs bé, tenim aquest Germani, ell és un mongi, com ja han dit, i ell en principi està a la ciutat, i además disculpi si en un moment m'equivoque utilitzant correctament els adjectius, etc. Intentaré, però bé, és que m'ha quedat una compte que ho he dit mal, però bueno. Ell viu a la ciutat i llavors un dia s'adona que vol escoltar els grills. No hi ha grills. No hi ha grills a la ciutat i comença doncs, a investigar què ha passat amb els grills. Descobreix, per tant, que els grills segur que molts diuen que s'han extingit. Per culpa de l'ésser humà, s'han extingit, aquells diuen que no, que estan veient els terres salvatges, no sé què. Llavors decideix que ha de canviar, no pot seguir així. I parla amb crec que la mare superiora del seu ordre, crec que sí, i diu que el converteix en un mongi del té. Què és un mongi del té? Són monjos que van viatjant de poble en poble amb la seva caravaneta, i quan arriben al poble munten una paradeta on ofereixen té i la gent va allà a contar les seves penes o les seves angoixes o els problemes que tenen en el cap, siga el que siga, i ells els ajuden, diguem, un poc a... Bueno, bàsicament és perquè el traguen de si, o els donen un té i el té com que els calma, els tranquil·litza i ja està, és com un poc per a treure les penes. Doncs bueno, el Germani Dex, molt feliç, comença a fer això, el primer dia la caga bastant, pobre, no? Però bueno, comença a millorar, comença tal, i durant un any ell està treballant a tope. Al final és fantàstic, és el millor mongi del té que n'hi ha. Què passa? Que quan ja ha entrat en aquella rutina de ja tot li va bé, torna a pensar en els grills. I s'ha d'adonat que hi ha alguna cosa que li falta, que no sap què és. I comença a buscar els grills i comença a buscar sobre les terres salvatges i llavors veu que allà al mig de les terres salvatges hi havia una antiga ermita. Una ermita tampoc, una catedral tampoc, una esglésieta. I decideix que se n'anirà. Tira cap a les terres salvatges, tira per carreteres que no estan asfaltades de fa la vida, amb la seva caravaneta que funciona amb ella en bicicleta i energia solar. Què passa? Que a mig camí se troba amb un robot. En aquest cas el robot és Moixeró. I el senyor Moixeró ve a dir-li que els robots han decidit que és moment de tornar a parar amb els éssers humans. L'Hipòbri Dex entra un poc en cortocircuit, perquè com us dic, això fa segles. El tio es queda en plan, què és esta cosa que tinc davant de mi 2 metres d'alt? No pot ser un robot, i no. Comença a recordar-se d'aquelles lliçons d'història, de què havia passat aquella transició. I, bueno, doncs el Moixeró li explica que els robots han decidit que volen tornar a l'ésser però abans el que volen saber és averiguar què necessita l'ésser humà i què ells hi poden aportar. I l'Idex li diu, mira, és que jo no, a mi ara, jo estic en crisi mental, jo estic en una crisi existencial. Ves a este poble i el Moixeró que no, tu eres perfecte. No sé què. I al final li diu que l'acompanyarà fins a l'ermita, que diu que el pobre, el monjo sol no arribaria viu, i jo t'acompanyo i tornem, i bueno. I doncs comencem una aventureta, de, com dic, el robot i l'Germani Dex cap a aquella ermita on l'Germani intenta trobar allò que li falta, mentre Moixeró intenta descobrir què necessita l'ésser humà, què li falta a l'ésser humà. Llavors, què ens trobem amb aquest llibre? Ens trobem amb unes converses molt interessants
a molts nivells. La principal, òbviament, ja us podeu imaginar quina és, i és què li fa falta a l'ésser humà, i sobretot, què li fa falta a l'ésser humà que ja ho té tot, viu en un món en pau, viu en un món que no està contaminat, que té suficient per a viure i sobreviure i viure tranquil·lament. És un ésser humà feliç. Però tenim justament un ésser humà, l'Igermanidex, que li falta alguna cosa, té un desassossec dins que necessita trobar alguna cosa més. Per tant, és molt interessant les converses que n'hi ha sobre el propòsit de l'ésser humà, el propòsit de tu com a persona en la vida, de què fer en la vida, sobretot quan ja ho tens tot. I aquelles converses m'apareixen, per tant, molt interessants, sobretot des del punt de vista, com dic, del robot. Que evidentment el robot vol entendre, i llavors, i a més, com dic, des d'un punt de vista que no té res a veure amb l'ésser humà. Per tant, molt interessant aquelles converses. També se'ns parla molt sobre el tema de la identitat, no? De què significa ser robot, què significa ser una persona, un ésser humà, i també relacionat quan anem amb la recerca d'aquest propòsit de el que soc influeix en què és el que farà la vida. També parlem, per exemple, dels insectes, dels animals, de que ho fan per instint, que l'ésser humà no ho fa per instint, etc. També hi ha un molt interessant que crec que és Moixeró que li diu a l'IDEX: no cal ser de la mateixa categoria per tenir el mateix valor. Però hi ha un moment en què diu: què passa, que jo per ser robot tinc menys valor que tu? O al contrari, per ser robot tinc més valor que tu? Per què? No? On resideix el valor de cada element viu, en aquest cas? No? I això també són reflexions, com dic, molt interessants que no sempre venen de part del robot, moltes vegades venen també de part de Limongi, però que és un poc una estira i arronsa, no? Entre el que opina un, el que opina l'altre, i que al mateix temps nosaltres com a lectors estem allà al mig també i ens fa també preguntar-nos de vegades, ostres, pues això què està dient? I per últim, el que volia comentar, com ja us he dit ja fa bastant de rato, és tot aquest tema de les persones no binàries. És que, com ja us he dit, és l'Igermanidex, n'apareixen més durant el llibre, perquè, com dic, no és un tema de controvèrsia. En el llibre n'hi ha persones que s'identifiquen com a dones, n'hi ha persones que s'identifiquen com a homes i n'hi ha persones que no s'identifiquen ni com un com l'altre, no binàries. Llavors, a nivell lingüístic, em va aparèixer un treball molt interessant per part de la traductora d'Anna Llisterri, i vull comentar-ho perquè dins del que és el llenguatge inclusiu n'hi ha moltes coses, no? I un d'ells, per tant, és la forma com podem referir-nos a les persones no binàries. I a mi és un tema que em pareix molt important i fa molta ràbia que tant en castellà ni en català s'estiga realment adreçant. És a dir, l'únic que rebem de part de les institucions diguem, de normatives, de l'IEC, Instituts Catalans o de la RAE, és que tot el que ho estem fent no és correcte lingüísticament, però no s'ofereix ninguna solució. Perquè en català s'està fent fins ara, com haureu pogut suposar, amb la vocal I, sempre que n'esca una declinació de gènere, no? Per exemple, el protagonista és la protagonista, el li, la protagonista. Però germà, germana, germani, en aquest cas, no? En castellà està fent amb la E. Com dic, a mi em pareix molt bé que a mi vinguin a dir-me el IEC o que siga, no, és que no és gramàticament correcte que utilitzeu la I, però doncs molt bé, no ho és, però no se quedeu així. Vull dir, heu d'anar un pas més enllà. Heu de buscar com dir-ho. Fins ara jo crec que s'acabarà quedant la I perquè és com el col·lectiu s'utilitza, vull dir, ho utilitzen ells mateixos, i per tant jo em veig perfecte que se quedi d'esta forma. Això que vull dir també, que és molt probable que al començar a llegir el llibre sobte i sona un poc estrany, perquè m'ha passat, evident, perquè no estic acostumada a llegir amb, com dic, amb aquestes terminacions amb I, però al cap d'unes quantes pàgines, evidentment, ja t'acostumes, és que no n'hi ha més. El que sí que em pareix molt curiós és que llavors es presentaven com moltes... Com dir-ho? Bueno, que n'hi havia molts temes lingüístics que jo en un primer moment ho penso, però, per exemple, el complement directe, el pronom fer el complement directe, la... Clar, allà ho utilitzem li, perquè també al final té una flexió de gènere, no? Doncs són aquestes coses que potser a primera vista no es pensa, però que també cal declinar-les en tots aquests casos. Per tant, crec que la feina que fa Anna Llisterri és brutal. I també volia comentar una cosa que no tinc el llibre, no us puc exactament. En tot el llibre n'hi ha una nota a peu de pàgina, ja sabeu el que jo opino de nota de peu de pàgina, i en aquest cas, de veres, vos promet que la trobo totalment innecessària, però no ho he de fer en plan crítica ni res, sinó perquè és un fragment que en anglès estan justament parlant del they, it, he, she, ¿vale? Perquè, ara no m'acabo exactament com era, però crec que l'Igermani li pregunta al robot si se refereix a ell com a ell o com a la, perquè it li pareix com impersonal, llavors un poc parlen d'aquests pronoms. Evidentment això ho has d'adaptar completament al català, perquè tinga sentit, perquè quan dic it no el tenim en català, no?
jo, la primera vegada que vaig llegir aquell fragment, jo no, o sigui, vaig continuar tant qual i llavors m'he donat compte que n'hi havia una altra poder pàgina. Vaig estar buscant-la perquè no entenia a què es referia. Per tant, crec que la solució que va trobar ella per aquell fragment era tan perfecta, quedava tan perfectament ben integrat, i a més crec que transmetia perfectament el que estava dient l'autora, que és que era totalment necessària aquella nota poder pàgina. Per a què? Vull dir, no crec que el lector català s'hagi perdut res de la forma que ho ha fet ella, de veres. Per tant, de veres crec que aquella nota poder pàgina, mira, no cal, de veres, Anna Llista, ho va ser perfecte, vull dir, crec que, o sea, de veres, era un fragment que queda bé, que no queda estrany, que... Perquè n'hi ha vegades que jo puc entendre que fan falta notes de poder pàgina, tal, però, sincerament, si has aconseguit bé transmetre o traslladar bé el joc de paraules o el que fora que està en anglès, o en francès, o l'idioma original que siga, no cal la nota de poder pàgina, no cal perquè ja ho has fet la teva feina, que és adaptar perfectament i transmetre el missatge. I això volia dir-ho, perquè de veres crec que la traducció està fantàstica, és una molt bona traducció, em va agradar moltíssim. És un llibre curta, que es gaudeix jo crec que molta, és un llibre amè, és a dir, així no anem a trobar drames, però és molt amè de llegir, són la relació entre Moixeró i l'Idex. També és molt bonic veure com es va desenvolupant, com va avançant. Les converses que tenen també són molt interessants, ens fan, com diguen, remetre-nos d'aquell significat de què fem en este planeta, quin és l'objectiu del nostre propòsit en la vida com a éssers humans. I crec que, com sempre, és interessant tenir nous gèneres, i com no l'havia llegit mai, sí que l'havia reconegut ja, a la xerrada aquella del 42, però bé, si vos interessa llegir unes distopies un poc diferents, més optimistes, jo vos recomano molt este llibre, tinc ganes de llegir-me el segon. Si se l'he llegit, evidentment, deixeu-me en comentaris què penseu, me recomaneu que em llegisca el segon, o no? A mi me diu, no, com el primer no n'hi ha cap. És una sèrie, per tant, segurament seguirà publicant més llibres que tornarem a retrobar a Moixeró i a l'Idex. Això seria tot. Ja sabeu que si vos ha agradat el vídeo, doneu-li m'agrada, subscriviu-vos al canal, vos deixo també les xarxes socials per si em voleu seguir per Twitter o Instagram. És de veres que Instagram estic últimament bastant desapareguda, bueno, la vida com sempre, però no passa res, tornarem, sempre tornem, renaixem de les cendres, sempre. I també, com deixeu en comentaris què vos ha paregut el llibre, si l'heu llegit, si el coneixeu, si no, si coneixeu el Solar Punk o el Hope Punk, si sabeu altres històries, novel·les, relats curts del Hope Punk, deixeu-me també, evidentment, en comentaris per a poder llegir-los. I això seria tot. Fins a la pròxima! Adéu!